4 de cada 10 catalanoparlants viu o és d'una altra part del territori de domini històric del català que no sigui estrictament Catalunya. I un d'ells, potser l'heu vist aquí entre el públic, és en Julien. Sisplau, un aplaudiment per en Julien. Com estàs? Com estàs? Tu ets en Julien, que va ser exconcursant d'Eufòria, que ets periodista, has estudiat sociolingüista i, a més, escolta, ets de la Catalunya Nord i parles aquest català. T'hem proposat fer una mica de recorregut pel domini històric del català. Què has après en aquest viatge, Julien? Un gran viatge. He après moltes coses, Agnès, però una cosa que em va impactar molt és que ja coneixia la situació del català a la Catalunya Nord, ja que és el meu país, però hi he vist com un mirall del que podria passar amb el valencià, amb el menorquí, amb el mallorquí. Tenim un tresor en comú, utilitzem-lo. Doncs veiem com l'ha utilitzat en Julien, que a través de la música has fet aquest viatge. Veiem-ho. Jo sóc de Perpinyà, país de tramuntana. Jo sóc de Perpinyà, em fa ple del cantar. Tinc els peus a la mar, el cap a la muntanya. Catalans del sud, us penseu que no tenim cançons en català als nord-catalans? Doncs sí. Aquesta era del Jordi Barra, mite de la nova cançó. Estic a l'estació de Perpinyà, segons Salvador Dalí, al centre del món. Com que el català és la meva llengua materna, la primera entrevista havia de ser amb tu, mare. Tu, sent catalana de tota la vida de Portbou, per què no em vas portar a l'escola catalana? Doncs no et vaig portar purament per tema pràctic, perquè malauradament no hi havia escola catalana a Banyuls, les escoles catalanes estaven a Perpinyà. No quadrava? No ens quadrava, exactament. Però t'hauria agradat? Molt, molt. La sort és que amb els nens, amb els nets, ho he pogut fer. Doncs saps què? Anem a buscar el Joan. Anem a buscar. Hola! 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 Què passa? Nens de la Bressola, voleu que cantem una cançó? Sí! Ara, Joan Petit! El Joan Petit com balla, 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 balla. El Joan Petit com balla, balla amb el dit, dit, dit. Ara balla el Joan Petit. Això és com una bombolla de cultura catalana a Catalunya Nord. Sí. És útil aprendre el català a Catalunya Nord? Home, jo crec que sí. Si volen anar a treballar al sud, evidentment que ho poden fer sense cap problema, perquè tindran una llengua més, i després perquè és cultura d'aquí, també. Viure en català a Perpinyà no és tan fàcil. Diuen que només l'1% dels perpinyanesos l'usen com a llengua habitual. A veure si en puc trobar un que parla en català. Bona tarda, parleu català? Non, désolé. Non? Non. Vos grands-parents, ils parlent catalan, par exemple? Oui, oui, oui. Et ils vous ont pas appris à parler catalan? Non. Vous savez pourquoi? Non. Non? Non. C'est fou? Tots els catalans que havien fugit d'Espanya Sí, eren aquí. la retirada. Perquè vostè va aprendre el català al carrer. Al carrer, al carrer. Me vaig casar amb un senyor que era català de Perpinyà. Tothom parlava català. I vostè, el dia a dia, parla català aquí No. a Perpinyà? No, Non. mai. Utile, non, je pense pas. Vous écoutez de la musique en catalan? C'est très rare. Non, la chanson la seule que je connais, c'est celle qu'on chante à l'USAP de C'est laquelle? Louis Siac. C'est l'Estaca. L'Estaca, mira! Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Bon dia! Adiu, Julien. Joana, una llibreria catalana a Perpinyà. Els governs i justícia francesa ens ho posen una mica difícil, això del català. Com ho veus, tu? I cada vegada més complicat i actualment amb la justícia hi ha hagut una sentència contra els ajuntaments que ho han volgut fer plens en català i doncs esborra de totes les maneres possibles la catalanitat de Perpinyà i de Catalunya Nord. El que és evident és que si nosaltres no ens hi posem a parlar-ho quotidianament i amb el nostre entorn les coses no canviaran perquè tot ve de la societat civil.
La comunitat gitana es podria dir que és la resistència del català a Catalunya Nord? Sem la resistència. Sí? Sem. Perquè nosaltres mai hem perdut aquesta llengua. Estimeu en català, Sí. dormiu en català... I mengem català. Mengeu en català. Tot en català. Abans teníem por, la gent, del català, perquè representava massa els gitanos. Vam pas comprès que aquí, on és que som a Perpinyà, que parlen tots català. Surt el sol a ciutat, de color carabassa, és la catedral, s'alcalitza i s'emescla amb el fum d'un vaixell discomar. La Lot de Perpinyà ja és a Mallorca. Majorca, com diuen alguns dels residents nascuts lluny d'aquí i que representen el 27% de la població de ses illes. Jo crec que tenim tres problemes importants aquí. Tres. Els estrangers amb diners que es compren una casa a Mallorca i que fan guetos. Després la immigració, que no hem sabut integrar-la. I el tercer problema és la poca estimació real que molts de mallorquins tenen per la nostra llengua. Creus que hi ha autoodi? Sí. Gent que fa 30 anys que viu aquí i que no diu, no la xerra. Què passa? Militància en contra, és això? Parla mallorquí? No. No. ¿Castellano? En castellano, sí. Tiene que pensar que esto es una isla de turismo y, por ejemplo, las señales las ponen, digamos, en las autovías, las ponen en catalán y muchos turistas no entienden esas señales. Entonces, creo que tienen que tener también un poco la perspectiva de la isla. Aquí hi ha moments que te sents, o jo me sento estrangera, no? Et sents estrangera i minoritària en el teu propi país. Sí, dins la meva pròpia terra. Normalment entrem parlant en mallorquí. Hi ha gent que sabem que és estrangera i ja directament hi xerram l'anglès. Si tu veus una persona que és castellana, doncs per educació li parles en castellà. Neus, escoles i famílies han hagut de triar, de fer una elecció per l'educació aquí a Mallorca, que sigui en català o en castellà. Com va anar això? A sorpresa, crec, de qui va proposar això, va sortir que un 92% de centres educatius i de famílies varen decidir que no, que la llengua d'educació havia de ser la llengua catalana. Aquest odi visceral que hi ha cap a la llengua catalana no sempre queda demostrat, sobretot perquè jo crec que hi ha famílies que, tot i aquest odi, són conscients que la llengua catalana acabarà sent una eina necessària per l'educació dels seus fills. Mallorquins i catalans, catalans i mallorquins, el més amics, més antics, així tots en germans. Tomeu, estem en el teu poble. Tu, aquí, pots viure 24 hores al dia en català, en mallorquí? Sí, nosaltres, la majoria, sí, però és que ara hem vingut una grapada de 9 benvinguts que no són mallorquins, són estrangers, i clar, s'han d'anar adaptant a poc. Els hi vaig explicar que nosaltres som un poble molt familiar. El dia següent, la gent que no m'havia saludat mai ni... Jo ahora voy a aprender el catalán porque quiero poder saludarte en tu idioma. I això m'omplia. Volen d'entendre. I si és en mallorquí, millor. Però que està molt millor ara, que fa 45 anys, això ho sé perquè m'he tocat en germans. Illes dins un riu, això és el cançó. Ai, espera. Ningú més enmig, com pot ser millor, vine lluny amb mi a un altre món. A mi em sona molt dos illes dins un riu. Aquest riu seria la globalització i les dues illes seríem, mira, un noi de Perpinyà... No, flipes molt perquè senzillament és una cançó d'amor i no tant de tu. No estàs molt bé d'escap. Mira. Oh. Un aplausó o què? Molt bé, amb caragolets i tot. Hajajers, humor, paella i valencià. Molt bé. Heu passat de fer vídeos en castellà cap al valencià. Correcte. I que és una bona eina, el valencià, per fer humor. Us ha portat
visibilitat? Totalment. El valencià com a llengua jo crec que la preferisc per a fer humor. Correcte. Té aquest aspecte més de sorna, a lo millor pots gastar més paraules grosses i queda molt millor que en castellà, això és així, i més visibilitat mos ha donat. Sí, ha sigut una explosió, realment, des del moment que vam començar a fer contingut en valencià, el nostre projecte ha fet aixina. Em podeu fer una classe de paella? Això és una paella Vols una masterclass? valenciana. Per què heu posat Jim així? Per què? Bueno, això se pot tirar si vols, però bé. Sí, i forqueta? Forqueta mai. Això... La forqueta no va res. Això fora. Molt ben fet. La llima, fer-la amb la llima. Vale. El teu fill i filla té dret a aprendre les llengües oficials del territori on viu. Té dret a aprendre-les i l'administració l'obligació de permetre que així sigui. A tu t'emprenya molt, que jo tinga mania. Va com va. Quin creieu que serà el resultat de la consulta? És difícil de preveure. Estem fent la feina per a parlar al voltant de les famílies que tenim al voltant i al nivell dels nostres fills i filles per a intentar que totes les línies, que totes les unitats en la nostra línia isquen en valencià. Per tant, en un principi no contemplem el cas contrari. Quan passe, denunciarem, perquè no se'ns respecta la llibertat que se'ns prometia. Yo soy de origen venezolano y yo quiero que mis hijos que están creciendo en este contexto tengan... Yo nací en Colombia. Y yo nací en Colombia, imagínate, estamos rodando por todo el mundo y en todos los lados tenemos que aprender. Va a faltar mucha información y que la votación se va a hacer probablemente por una cuestión de ideología, pero no porque tengamos las herramientas que nos han dado las necesarias para poder tomar realmente bien. Per tant, si les famílies no s'informen, si les famílies no saben dels beneficis d'estudiar en valencià, pot ocórrer que el populisme i aquestes falses creences que circulen pel carrer doncs que vagin en detriment d'una tria beneficiosa per als seus fills. Tant de viatge, tanta informació, necessito pau i tranquil·litat. Com que pau i tranquil·litat? Res de pau i tranquil·litat, Julien. No. Res de res. D'això res. Així el País Valencià queda molta feina per fer. Pau i tranquil·litat. Res, que no, per a res. La fúmiga! Home, Julien, benvingut a casa. Gràcies. Vosaltres sou molt involucrats amb tot això del valencià. Bueno, de manera involuntària, la nostra música va arribar a molts llocs, a gent que parlava valencià, gent que no parlava valencià, sobretot a les escoles. Va ser una implantació absoluta de la nostra música i és un regal, realment. Nosaltres som artistes. Tu més que nosaltres. No. Artiste. Som artistes. Penso que tenim un paper molt important per, encara una vegada, defensar les nostres cultures i la nostra llengua. Què en penseu? Nosaltres tenim l'obligació, diria, moral i ètica d'oferir contingut en llengua pròpia, en valencià, a les noves generacions per tal que la senten com a pròpia, no? I així estem nosaltres resistint. Hasta el final de la festa. Sí. Com l'orquestra del Titanic. Exacte. Mira que mentida. Com l'orquestra del Titanic. Te la saps? Clar que me la sé. La cantem? Se les sap totes. Pues tira-li, va. Anem allà? Salvavides contra l'amor impossible que naufraga, congelant-se sense ritme, un pèl del Titanic, salvem-nos del pànic, si la nau s'enfonsa al teu costat serà més tràgic. Díselo, Julien! No deixarem que s'enfonsi, perquè el corredor cultural del català funciona, i a tota màquina. I la tripulació estem per la feina.